En el viniconsell d'avui parlarem sobre com detectar que un vi està picat. Per sort, és una cosa relativament senzilla, no ens hem d'espantar. Com ho podem detectar de forma fàcil o potser la forma més directa? Sobretot quan obrim l'ampolla i aquesta notem que fa olor literalment a suro o vinagre. Si comencem a notar aquestes primeres percepcions aromàtiques, ja podem malpensar, perquè de fet el que us recomanaria és que ja no seguíssiu bevent aquell vi, sobretot amb aquests dos aspectes, vinagre i tap de suro. Altres pistes que podem tenir per detectar si està picat? Doncs bé, pel propi color del vi. Amb els vins negres el que notarem són uns colors tirant cap a marrons, amb els vins blancs tirant cap a àmbar, i amb els vins rosats un color de pell de ceba fregida, així no molt bonic. Es noten seguida, són colors no gaire vius. Però aquí també hem d'anar molt en cuidado, perquè també ens podem trobar que hi ha vins blancs evolucionats o d'antigues anyades que ens poden proporcionar aquests tipus de colors. I finalment, un altre aspecte que ens pot ajudar a detectar si un vi està avinagrat, a part, òbviament, de l'olor, com hem comentat, i del color, és també el tap de suro. Si veiem quan anem a obrir l'ampolla que el tap de suro està una miqueta sobresortit, això és possiblement perquè el vi ha estat mal conservat i han tingut contrastos tèrmics. Això pot haver fet que hagi entrat oxigen dintre de l'ampolla i per tant se'ns hagi avinagrat. Recordem que tot vi es transforma en vinagre si està molt de temps en contacte amb oxigen. Molt bé, fins aquí el viniconsell d'avui, espero que hagi servit i fins la propera.